Neumàtic Soler, reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del Poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per a una conducció segura. Teatre Andreu obrirà la primera part de la temporada de teatre. Ho farà el proper cap de setmana amb dues funcions, dissabte i diumenge, amb una obra de teatre que ja suma en 44 en 33 anys d'història de la companyia. Teràpia de xoc. Bueno, teràpia de xoc, com la seva paraula indica, és una teràpia. És una teràpia grupal, que no només pot ser una teràpia grupal dels actors, sinó que també és una teràpia grupal de la gent que, del públic, de la gent que la ve a veure. Que és una obra que no us deixarà indiferent, és una tragicomèdia, eh, té molts trossos d'humor, gràcies a algun personatge en concret, però a la vegada eh, no et deixa indiferent. Una representació on tres actors i actrius posaran a sobre l'escenari un tema d'actualitat. És una temàtica que, per desgràcia, amb això ja deixo, dir, deixo anar una pista més, eh, està a l'ordre del dia. Passa al veí, passa al barri, passa a totes les ciutats, per desgràcia. La directora de teràpia de xoc ens explica que les representacions tindran un caire solidari. Serà la representació de diumenge. Vem decidir participar amb, el, el, amb la Marató de TV3 perquè és una causa superimportant. També quan els diables d'aquí Sant Andreu van fer la quina solidària també vam regalar dues entrades pel diumenge i el diumenge tot el que es tregui de la taquilla és per la Marató de TV3, per la investigació, per intentar buscar medicines, per intentar buscar solucions al càncer. Les entrades ja es poden comprar a la web del Teatre Núria Esper.